Sí, vaig. Intentarà ser, però d'allò més poc a poc possible, ja està. Estava portant 25 minuts, que ara fins a 60. S'està animant, tu.
Què va? Fan això, no podem fer-ho. Per què? Què estàs gravant? Això que corren. Passa la carretera. Espera. Què en penses de la cadena humana que avui organitza l'Assemblea Nacional Catalana? En principi, per mi, pel meu punt de vista d'aquí Pineda, un superèxit. Molt bé, fantàstic. I què penses que a partir d'ara què hem de fer per unir les coses? Això ja es veurà amb el temps els polítics que fan. És qüestió de política. Però sobretot també de la societat civil, no? Sí, bueno. Empenyem una mica els polítics, no? Bueno, és que la cadena es fa per això, per empenyar els polítics a resoldre el tema que ens està comportant fins ara, Molt bé. de la crisi i tot el rotllo aquest.